Aquesta queixa reflecteix la realitat de molts de menorquins, especialment estudiants, que volen viatjar des de Barcelona a Menorca durant les festes de Nadal. Són molts els usuaris d'aquesta companyia, l'única que connecta les dues destinacions, que denuncien els preus elevats per viatjar en dates assenyalades. I segons quin dia, doncs és quasi quatre vegades més car que la tarifa més econòmica. M'ha agafat la temporada de Nadal i la veritat és que és molt car. Si ha aumentado tanto el precio como dices, voy a tener que pensarlo. La gente quisiera, bueno, ir a visitar sus familiares que tiene fuera y bueno, los que no tenemos trabajo, pues no lo podemos hacer. La companyia assegura que els preus es mantenen aproximadament com els de l'any passat i que és normal que en dates especials augmentin a causa de l'increment de la demanda. La pujada del 0,9% de les taxes aeroportuàries, diuen, també ha influït en l'encariment dels preus dels bitllets. Els usuaris, però, cerquen altres alternatives per sortir de l'illa que siguin més barates. Viatjar en embarcació en les mateixes dates costa un màxim de 60 euros per persona en un trajecte de més de 8 hores. En vez d'anar amb avió, pues partir un dia antes o un dia després i agafar en barco, que són molt més barats els bitllets. Viatjar a Madrid, ruta declarada de servei públic, és més barat. En les mateixes dates, del 24 de desembre al 6 de gener, el bitllet puja fins als 164 euros, també amb el descompte de resident aplicat.